Ei, què passa, escaquistes? Què tal? Com esteu? Avui porto una nova partideta, ben curteta, ben fresqueta, perquè tothom la pugui disfrutar, 2 minutets. El vídeo durarà 2 minutets, així que anem a jugar. Vaig a no fer l'atac porc, d'acord? Tot i que fa 5 anys que només jugo l'atac porc, així que em costarà una mica. Bueno, ja sabeu, peons centrals, però no tan centrals, no? Una mica perifèrics el DEFA, però clar, obrir la columna F és quelcom que m'agrada, quelcom que sempre vull fer. Passarem la dama per aquí, portarem el poni per aquí, mira, portem això aquí, portem, si no és el poni aquí, portarem la torre per aquí, amenaçar a mat directament, d'acord? Anem a saltar amb l'altre poni, ara li provocarem el canvi, provocarem que aquest alfil es decideixi, es decideix o no? Bueno, primer m'aparto d'aquest escac a la descoberta, d'acord? Si no m'avançaria el peó, em tocaria l'alfil i s'acabaria tot, d'acord? L'alfil ha marxat. Bueno, si marxa, vinc amb el poni i a la que em faci H6 vindré amb l'altre poni. Que em fa H5, bueno, aleshores preparo una mica això. Aquest peó vaig a estavellar-lo. No vull canviar les peces, gràcies. No la vull canviar, l'amago i aquest alfil ja suma la gran diagonal. Té moltes peces pel mig, ho sé, però ja cada cop menys, Ja tenia una al mig, ara ja no està, té aquesta al mig que avançarà i tampoc estarà, vale? Tota la peça aquí, quan aquest avanci, aquest sortirà i per tant una peça menys defensant aquest avançament de G4, d'acord? Que ara bé. Home, em posarà el fil aquí, no me'l posa, perfecte. Home, aquest salt molestaria una mica, val? Per això l'evitem aquest salt i sí, home, avança tot el que vulguis, que no m'importa. Fem el... No, aquí, on fem premove? Aquí o aquí? Ostres, jo crec que... A veure, peó par, i estic amenaçant mat, no? Sí, no podria capturar... estic amenaçant mat, dama par, dama H7, i Santa Pasques, i adeu, molt bones, benvingut, permet-me suposar. Ja està, bé, la primera partida que no és atac porc i surt, més o menys decentment, Segur que hi ha hagut molts fallos, com totes les partides d'un minut, però mira, ha acabat amb amenaça de mat, amb el poni per aquí, la dama per aquí, aquest també per sumar-se a l'atac, aquesta també mirant directament a F7, aquest alfil aquí, totes les peces també ataquen, menys una, totes tenen una funció com a mínim de posar nerviós. Apa, espero que us hagi agradat, fins la propera.